Aquest projecte és una proposta que ens va fer Educatius del Mercat de les Flors. Em semblava molt interessant un projecte que busqués la transversalitat de la dansa dins l'escola. La dansa introduïda dintre del currículum, treballada amb tots els mestres. És una proposta que ens va fer el Consorci d'Educació de Barcelona fa 3 anys. És un projecte impulsat i subvencionat per la Fundació Catalunya La Pedrera. Té una part de formació i tot un desenvolupament que hem anat fent amb els infants, tot el claustre, la comunitat educativa, aquests 3 anys. El primer any era un objectiu més d'impregnació. Els mestres havien d'entendre com podia entrar la dansa i el moviment a cada aula. El segon any va ser una mica de descoberta, que vol dir procés creatiu, que vol dir la dansa i viure-ho de la mà d'un consell de coreògrafs. I en aquest tercer any ha sigut descobrir com poder fer que la dansa esdevingui una disciplina curricular, que estigui present com a eina i com a matèria dins del currículum de totes les assignatures d'una escola d'educació infantil i primària. Necessito pocs nens que no parlin gens i els altres que estiguin de públic sense parlar gens. Ho aconseguirem, això? La dansa forma part de la nostra forma de viure, de la nostra forma d'expressar-nos i de la nostra manera de percebre el que anomenaríem el món. Molt bé, qui més vol sortir? Doncs l'objectiu és una mica trencar amb això, amb aquesta metodologia d'estar tantes hores dins d'una aula i que els nens puguin, a través del moviment, arribar a prendre els objectius que ens plantegem cada curs. A les sessions que fèiem amb dansa i anglès, una de les normes era de seguida sempre parlar en anglès. En general, les propostes, sobretot amb els més petits, jo m'involucrava, és a dir, si es feien propostes, es feien jocs, etc., jo formava part, era un mes d'aquest joc. Amb els nanos més grans, sense oblidar el tema de la imaginació, primer es creen unes regles. La pintura és un exemple molt clar, una manera ràpida i fàcil d'entendre que estem ballant i que aquesta dansa provoca un dibuix. Això m'agrada, aquí estem. Una pintora. A Barqueno tota l'escola està involucrada en el projecte de la dansa. Nosaltres els involucrem amb ells, hi ha formacions per als mestres d'eines que nosaltres fem servir professionalment dins el camp de la dansa, que mica en mica formen part també de les eines que ells tindran per treballar amb els alumnes. Aleshores, anem compartint com la nostra experiència amb l'equip de mestres i amb l'equip d'alumnes, òbviament.
la coordinació cada any ens hem anat amotllant tots una miqueta, perquè no és el mateix un horari d'una escola amb uns timings, amb un calendari molt diferent al que pot tindre un calendari d'un teatre. L'any passat vàrem anar al mercat a una mica presentar la feina que vam fer al llarg del curs i aquest any hi tornarem. L'any passat vam fer un treball més en format espectacle, aquest any ho fem més com amb la idea de portes obertes, de manera que no són peces coreografiades i tancades, sinó que mostrarem als pares en un espai gran com és el mercat, que és una casa de la dansa, mostrarem als pares la feina que fem a classe. Però no són coreografies tancades, sinó que agafarem el micro, parlarem dels exercicis que fem, els explicarem i els farem in situ a dalt de l'escenari. I els materials que treballem a l'aula. I aleshores ho veieu una mica en cru, hi ha coses que passen per primera vegada, hi ha moments que són molt màgics, altres moments que són més llargs, però forma part d'aquesta idea de presentar-vos avui una aula oberta. My name is Gabriel. This is my shoulder. My name is Israel. This is my head. I era una manera de treballar el vocabulari que ells havien anat treballant a l'aula d'anglès, però de seguida posar-lo en un context de dansa. Hi ha també els professors que formaran part d'aquestes portes obertes, fent algun dels exercicis que hem fet a la formació que fem els dijous. La immersió que han fet tots els professors, el coneixement que tenen de la dansa, han anat a veure moltíssims espectacles, han llegit, han vist, han escoltat, han practicat la dansa moltíssim i penso que veuen totes les avantatges que suposa incorporar la dansa a l'escola. Per tant, jo penso que l'escola, la seva relació amb la dansa a partir d'ara serà sempre diferent. Això és un esforç de moltes persones, de moltes institucions que han apostat perquè els vostres fills, perquè vosaltres tingueu una millor experiència a l'escola i sigueu més feliços, aprengueu més i gaudiu del procés d'aprenentatge. Moltíssimes gràcies a tots, moltes felicitats i això no és un punt a part, és un punt i seguirem, no sabem com, però seguirem endavant amb aquest repte. Hi ha tota una màgia darrere del moviment que ajuda molt a potenciar tot el que són les relacions entre els infants. El balanç final d'un projecte com aquest, ara per ara, doncs que sí, que els mestres han descobert una nova manera de treballar, d'ensenyar, de viure,